Hola a tots i benvinguts a la 42a edició de les 24 hores internacionals en resistència en ciclomotors de la Vall del Tenes, Gran Premi Bernasfal. Ja ho sentiu, els motors estan a punts i amb Adrià Herrero al meu costat i servidor Arnau Vinyals comencem la prèvia d'aquestes 24 hores històriques. I ara parlarem d'un tema històric com és la travessa París-Niça. Arnau, què ens pots dir d'això? Doncs la travessa París-Niça és una cosa històrica que es fa en aquesta cursa i que aquest cop es recupera. És demostrar que en 24 hores es pot anar de París a Lliçà amb un ciclomotor, amb totes aquestes dificultats que comporta. És una aventura que ja es feia als anys 80, a l'inici d'aquesta carrera, per demostrar doncs això, la llargària de les voltes que es fan aquí, demostrar com de llarg era aquesta prova, no? I aquest any, a més de recuperar-ho, doncs seran 4 noies, quatre dones, les que faran aquesta aventura, perquè és una aventura, la veritat, perquè un ciclomotor 24 hores és poc còmode. Si et sembla, anem a veure una mica què ha passat històricament. Què ha passat històricament? No, anem a veure unes imatges històriques en què aquesta aventura era encara més aventura. Doncs ara ja un cop vist aquesta històrica aventura,
anem ja en el que és la cursa d'avui i els protagonistes d'avui. Comencem a analitzar la classificació i els seus protagonistes i comencem per la categoria promocat 2 temps. Adrià, què ens pots explicar? Bé, d'aquesta categoria el poleman ha sigut Xavier Vaca amb el dorsal 73 i ara veurem les declaracions després de la classificació. Seguim cap aquí, amb el dorsal 73 de l'equip, perdona? BLG Racing. I et dius, perdona? Xavi Vaca. Xavi Vaca, és veritat, l'única proto, és veritat que vas guanyar l'any passat, perdó, de marxes. Com t'has sentit? Què tal? Bueno, bastant còmode, la veritat que hi ha una mica de fang i patina bastant la roda i bueno, el tema del canvi és una mica complicat amb aquest fang, però bueno, bé, amb ganes de començar. Aquest any l'única moto en aquest estil, bueno, l'única moto en aquest sentit que teniu, però què tal? Que us afecta? No, al principi farem primers, clar, no tenim competència, però bueno, a veure si l'any que ve podem agafar una automàtica i donar guerra també. Doncs molta sort, Xavi. Per altra banda, a part de professionals, també tenim molta gent amateur que corre aquí al poble i ara veurem algunes declaracions d'aquests joves talents. Bueno, yo soy aquí en Fernández Cañete y corro para l'IBNZ Racing en el grup d'Aire i som el número 38. Creieu que teniu opcions per guanyar? Bueno, per fer un top 2, top 3, crec que si no falla res és possible. Com es diu el vostre equip? Quina és la vostra història de les 24 hores? Bueno, nosaltres som un grup de nens que ens hem ajuntat per fer alguna bé i el nostre equip és l'IBNZ Racing Team. On heu competit individualment aquest any? Quins són els vostres majors èxits? Bueno, quasi tots correm en enduro al Campionat de Catalunya i algun fa motocross i quasi tots som motxilers d'enduro de nens petits i una mica de tot. Quants anys porteu competint i quins han sigut els vostres millors resultats individualment? Portem competint tots des dels 6-8 anys més o menys, ningú de manera professional i de majors títols, algun campionat de Catalunya en durades, algo per l'estil. Amb quina moto i motorista competiu? El nostre equip és l'Eric Ibáñez, l'Eric Ruiz, el seu germà Alec Ruiz i jo, en Kilian Fernández, i correm amb categoria d'aire. Què en penseu del circuit? Per veure l'any passat i aquest, la veritat que ha sigut un gran canvi, molt més ràpid, més endurer i la veritat que serà un bonic traçat. Com descriuríeu l'ambient de les 24 hores? Bueno, al final és un ambient únic i sent d'aquí al costat, la veritat que estar amb la teva gent i és únic, és únic. Com gestioneu l'estratègia de la cursa? Bueno, el que farem serà sortir els 4 al principi, després 2 aniran a dormir i gestionar-ho així per descansar ni que sigui 4 hores seguides i poder gestionar-ho així més o menys. I com treballeu dins les 24 hores? Com us organitzeu durant la cursa i abans de la cursa? Bueno, els pares la veritat que ens ajuden bastant i hi ha bastanta gent a ajudar-nos, si no tot això no seria possible i al final organitzes alguna cosa però al final sempre acaba sortint diferent, però bueno, amb ganes i amb esforç tot surt. Moltes gràcies. Merci. Molta sort. Aviam, som l'equip Zona d'Ametlla Parc Jota Costa, està format pels 2 meus fills, el Jordi i el Genís. El número? El número 6. Està format pel Jordi i el Genís i l'Albert Esteban i jo, el Jordi també. Pare, 3 fills i un bon amic que m'ajuda per aconseguir aquest somni que tinc que corrin els meus fills a les 24 hores. Amb quina moto i motorista competiu? En quina moto? I motorista? Bueno, correm amb una KTM amb motor RB Racing i bueno, ja està, no hi ha més. Com descriuríeu l'ambient de les 24 hores? L'ambient? Bueno, l'ambient és brutal. I el circuit també. L'ambient circuit és brutal. Aquí es munta un tinglado que pocs llocs he vist. Infraestructura del circuit, llavors tota la zona lúdica, amb bars, restaurants, amb concerts, amb tirolines, clar, és brutal, és perquè la gent gaudeixi i vingui. I l'última pregunta, teniu alguna estratègia d'equip per a la cursa? Sí, acabar. Moltes gràcies. De res. Doncs estem amb el dorsal número 5, amb el pilot. Pau Conesa. Pau Conesa. Pau, què tal, com ha anat aquesta volta? Molt bé, molt bé. Hem fet 4 canvis a la moto que han anat perfectes
i quasi que diria que la volta m'ha sortit perfecte igual. Molt bé, molt bona. Ens expliquen que ha canviat molt el circuit d'ahir respecte a avui, què tal? Sí, bueno, per la nit no sé què ha passat, que han regat massa i llavors el circuit està més tècnic. Però bueno, som endureros a l'equip i ens afavoreix aquest canvi. I tant. Doncs molta sort a tu i tot el teu equip. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I estem amb Lluís Sans, que bueno, et veig molt content, no? Sí, Com ha anat això? ha anat prou bé. La veritat és que ha sortit una prova bona volta, sense molts errors, amb precaució per no caure i no perdre-ho tot, però la veritat és que bastant decent, bastant decent. Us veig lluint els colors de KTM, Red Bull, bueno... L'equip Santa Bàrbara del Terreno Terres de l'Ebre I tant. han fet una moto full. Grava la moto. Grava la moto, grava la moto. Doncs estem amb Martí Escofet, que ha acabat la volta ara mateix. Martí, et veig cansat o intens aquesta volta, no? No engegava la moto al sortir, perdut una mica. He tingut un fallo al fondo i bueno, no ha sigut una bona volta, però l'important és la cursa de tarda. Com veus el circuit? Perquè sembla, tots els pilots diuen que està molt complicat, no? A mi m'agrada, no? Per mi està perfecte ara, amb federes. Ojalà es vagi trencant així durant la cursa. Jo crec que així es veurà qui és un pilot i qui no, saps? I tant. Doncs molta sort a tu i tots els teus companys. I estem amb Lluís Sans, que bueno, et veig molt content, no? Sí, Com ha anat això? Ha anat prou bé. La veritat és que ha sortit una prova bona volta, sense molts errors, amb precaució per no caure i no perdre-ho tot, però la veritat és que bastant decent, bastant decent. Us veig lluint els colors de KTM, Red Bull, bueno... L'equip Santa Bàrbara del Terreno Terres de l'Ebre I tant. han fet una moto full. Grava la moto. Grava la moto, grava la moto. Doncs estem amb Martí Escofet, que ha acabat la volta ara mateix. Martí, et veig cansat o intens aquesta volta, no? No engegava la moto al sortir, perdut una mica. He tingut un fallo al fondo i bueno, no ha sigut una bona volta, però l'important és la cursa de tarda. Com veus el circuit? Perquè sembla, tots els pilots diuen que està molt complicat, no? A mi m'agrada, no? Per mi està perfecte ara, amb federes. Ojalà es vagi trencant així durant la cursa. Jo crec que així es veurà qui és un pilot i qui no, saps? I tant. Doncs molta sort a tu i tots els teus companys. Seguim amb l'anàlisi de classificació, anem amb el grup 2, el grup refrigerat amb motos d'aire, i allà també hi ha una forta competència i amb equips clàssics de tota la vida. Anem a veure-ho. Doncs estem amb el del Mas Team, un clàssic, aquest ja us coneixem, molts anys, amb el pilot, perdona? Sergi Ventura. Amb Sergi Ventura. Sergi, com ha anat la volta? Perquè està el circuit molt difícil. Sí, està el circuit, la veritat, una mica complicat, hi ha moltes zones amb fang i patina. Bueno, ha sigut la volta ràpida, he intentat fer el millor possible, tot i les dificultats del fang, però bueno, ha anat força bé, força bé. Què esperes per aquesta cursa? Perquè està la competència molt alta aquest any. Sí, estem molt renyits i molt apretats, esperant guanyar-les, no? És el que volem tothom quan venim a córrer aquí. Doncs molta sort a tu i tots els teus companys i gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Les 24 hores són per gent de totes les edats. També tenim gent per sobre dels 40 anys o gent per sota dels 20 i tenim dues categories, MX40 i Sub-20. Ara veurem el que ens han explicat. Seguim amb els protagonistes, amb l'Àlex Puey, que com ha anat la classificació? Bueno, la volta ha sigut pràcticament molt bona, però al sortir la moto no ha arrencat bé. Ja ha estat a mitad pujada que la moto no agarrava i bueno, he perdut temps, però no sé, espero estar dins dels 10 primers de sortida, així puc estar davant i intentar tirar una mica. La lluita aquest any, entenc vosaltres, és guanyar la categoria Sub-20, no? Sí, per anar bé estaria divertit poder guanyar, la veritat. Vale, doncs, qui sou, com us dieu i fer una petita presentació de l'equip? Bueno, som 4 pilots, ens diem Pibe Moto Racing, jo soc el Liam i bueno, no sé qual és l'altre. Com descriuríeu l'ambient de les 24 hores? Espectacular, molta gent, molt ambient de moto i a full. I què en penses del nou circuit? L'any passat ja va córrer aquí, però amb aquesta nova estructura, com el veus millor, pitjor que el d'abans? A veure, l'altre sí que potser era més llarg i potser no es trencava tant i tan ràpid, però bueno, jo crec que està bé aquest circuit per córrer-les i a disfrutar. Molt bé, i com us organitzeu una mica de cara a la cursa? De cara a la cursa voldríem fer mànigues d'una hora, encara que potser fem d'una hora i mitja perquè així un descansi més i a preparar-ho així. I quants anys porteu competint? El primer any. Aquest és el primer any? Els 4 som nous. Molt bé, doncs molta sort i que us vagi molt bé. Moltes gràcies. Les 24 hores no només són competició a la pista, com estem analitzant ara, sinó que també és festa, és activitat lúdica.
i tenim una activitat lúdica molt intensa aquest cap de setmana. Adrià, explica'ns què hi ha. Per començar, tenim l'obertura de l'espai gastronòmic i també l'inici de concurs de fotografia patrocinat per Casanova Foto. A més, ahir va haver la presentació oficial dels pilots i el concert de Funktònics, però a més, avui també ha sigut un matí molt intens, no? També hem tingut l'obertura de la zona Village, també hem tingut l'obertura de les inscripcions infantils, no? I ara a la tarda tenim moltes exhibicions, no? Com per exemple l'aerografia a Mythos Dreams, Rayoc Designs i l'AC Designs a la zona Village i RC Crawler Barcelona a la zona Village. També, doncs això, el que deies, l'exhibició infantil, també tindrem la Performance TNT Systems i el Freestyle Show, que ha sigut una cosa espectacular. També concert amb Ariadna Zar i la zona Chill Out, que començarà també just abans de la cursa. I amb la cursa iniciada, què tenim, Adrià? Demà tenim Chill Out amb homenatge a Xus Renteria, Performance TNT Systems, també tenim un acte a l'Espai VIP, no? Amb Benjamin Grau, un concert amb Mediterrània Band, Performance TNT Systems, DJ Luna i una altra performance en TNT Systems. Per tant, tota la matinada de festa aquest any, festa tota la matinada, entrada lliure, autobús gratis, cada 10 minuts, també ho hem de dir, heu de vindre a aparcar al centre del poble i allà agafareu l'autobús i et dirà que abans de la cursa és cada 10 minuts, per tant, no hi ha excusa per vindre aquí. També tenim zona de restauració, amb diferents atraccions, molt complet tot. Per tant, aquest any podeu vindre i quedar-vos a sopar bé. No només un entrepà, si voleu un entrepà també, però us podeu quedar a sopar bé. I demà al matí, doncs ja, a partir de les 10 del matí, ja encara segueixen les activitats pel públic. Sí, tenim sobre les 10 la zona Village i tenim moltes exhibicions un altre cop, no? Aerografia Mythos Dreams, Rayoc Designs i l'AC Designs, no? I RC Crawler Barcelona. I també en tenim una TNT Systems Performance, no? Però per la gent més jove, no? I també DJ Jesus Valen a la 1 del migdia. Bé, doncs no para la festa no para, tot just comença, així que recordeu subscriure-us al YouTube de 24 hores de la Vall del Tenis i també el de Fórmula Ràpida, en què tenim un sorteig. Si entreu al Twitter de Fórmula Ràpida, FRàpidaCat, i a l'Instagram també, FRàpidaCat, en què sortegem entrades per tot el cap de setmana de Superbikes, així que només heu de fer retweet o compartir, en el cas d'Instagram, like, comentar en qui aniríeu i seguir-nos també a les xarxes, tant 24 hores com Fórmula Ràpida. Les 24 hores no només és córrer, no només és zona lúdica, també és competició local amb la categoria Vall del Tenes. I què millor doncs, que acampar al costat del riu Tenes. És que estem al costat del riu que dona nom a aquesta competició, la Mancomunitat de la Vall del Tenes, i aquí a Lliçà d'Amunt. Des del fons veieu Sant Miquel del Fai. A més, es veu la Mola, es veu Collserola, es veu tota la serralada litoral, es veu el Farell. En fi, que estem en un lloc increïble, vull dir que si no us agraden els cotxes, les motos, ja m'he emocionat, simplement veniu per veure el paisatge, perquè és espectacular. I el paisatge que donen aquestes motos també és espectacular, però anem a veure els protagonistes de la Vall del Tenes, perquè hi ha un equip clar, que és l'equip Team La Vinya, també en els concurs, però el Team La Vinya, que és clarament l'equip de casa, hem parlat amb ells i hem parlat també amb altres equips que volen guanyar la competició a categoria Vall del Tenes. Doncs estem amb l'Autoescola Granollers, un clàssic també de la Vall del Tenes, en Josep Ibáñez, que et veig intens, no, aquesta volta, com ha anat? Sí, molt bé, una volta molt complicada una miqueta pel tema del fang, però bueno, ho hem passat com hem pogut, ha estat molt maco i bueno, un altre any aquí a les 24 hores disfrutant, com sempre, i content. A guanyar? Ho intentarem. Doncs estem amb Oriol de Salut, un clàssic, em deies 14 edicions en aquesta competició i bueno, has fet la volta, què tal? Correcte, bé, prou bé. Aquest matí hem vist el circuit bastant més regat, ha canviat molt la traçada i la nit, però bé, és provar la traçada i fer-la. Algun problema, alguna situació rara amb el circuit? No, cap problema. Ja dic, provar la traçada bona, no errors,
i a veure de cara a la sortida com està, si les traçades que hi ha ara amb el cúmul de pilots estarà bé o què. Bueno, ja saps com va, són molts anys d'experiència, bona sort a tu i a tot el teu equip, i gràcies per tornar. Gràcies. Doncs estem amb l'equip 100% Racing, oi, que no m'equivoco, amb el pilot Adrià Llorente. Adrià Llorente, és veritat. És que ara no t'havia reconegut, perdona. Adrià, com ha anat? Perquè veig, bueno, una volta intensa, no? Bueno, el circuit està bastant trencadet, està bastant interessant, tens punt de tot i llavors això fa que hagi d'estar tota l'estona a l'aigua i no pots confiar-te en un tipus de conducció. I, bueno, s'ha fet que s'ha pogut. Satisfet? Sí, la veritat que sí, no ens hem caigut, per tant, ara dinar, descansar i a per la resta de 24 hores. Doncs molta sort i moltes gràcies. Vinga. Qui sou, com us dieu i la presentació del grup? Som Team Duran, en grup 3 amb aigua i pilots. Estic jo, Roger, l'Uri, el Paco Bonet i el Josep Parera, que som d'aquí de la Vall del Tenes tots. Què penseu del circuit? No, de moment té bona pinta. Avui que fem entrenos, a veure què tal, però té bona pinta. Sí, sí. Teniu alguna estratègia d'equip per la carrera? No, cada any portem anys venint i bueno, intentar passar-ho bé, sortim els 4 a rodar i a no caure, no fer-se mal i fer voltes sense parar i al final de carrera pues, a veure on estem. Vall del Tenes, que som Vall del Tenes. Sí, sí. Quants anys porteu competint i què han sigut els vostres millors resultats individualment? El Team Duran porta, no et vull mentir, però 40 o 38 anys venint, quasi totes les 24 hores. Resultats, hem fet bastants primers de Vall del Tenes, hi ha algun quart de la General, un segon, fa anys de General, i bueno, normalment sempre dels 3 primers de Vall del Tenes, sobretot, sí. I com treballareu en equip de 24 hores? Com us organitzeu durant la cursa i abans de la cursa? Com ens organitzem? A la carrera, vols dir? Bueno, tenim cada pilot la llista de relleus, de repostatges, una mica cadascú portem molts anys venint i cadascú sap el que ha de fer, quan descansa, quan dorm, i bueno, bé, molt bé. Moltes gràcies. Vinga, res, home. Ja estem amb el Team Lavinya, amb Vidal de pilot. Escolta, com era la volta? Em veig una mica cabrejat, no? O què? Una mica de nervis, però bueno, crec que hem pogut treure alguna cosa bo. El circuit està una mica difícil, hi ha unes zones molt tècniques, però bueno, jo crec que per sort hem aguantat bé la situació i jo crec que alguna bé ha sortit. Com es viu la carrera aquest any? Ja sé que portes molts anys ja corrent, l'any passat top 10, aquest any què? Com estàs preparat? Bé, bueno, jo crec que aquest any hem entrenat bastant. Ens hem anat a entrenar inclús fora d'Espanya algun dia per intentar buscar una mica de terreny diferent aquí. I jo crec que bé, que aquest any anem bastant ben preparats. I bueno, ara ja a disfrutar del que vingui. Doncs bona sort. Moltes gràcies. Coneixent ja les sensacions dels equips de casa, anem a tot el contrari, els equips que no són de casa, els equips internacionals, perquè en aquesta competició ve gent d'Itàlia, ve gent de França, ve gent d'Espanya, ve gent de Bèlgica, però explica'ns realment què hi ha, Adrià. Sí, d'aquests equips ens tenim uns quants, no? Com Los Jardineros, o també JRT-LRS, que són de Bèlgica, i per altra banda tenim pilots, no? Que són de fora, però com hi ha pilots en el mateix equip d'aquí, no compta com a internacional, i un exemple no, seria MMR Parts, no, que té un pilot d'aquí. Sí, a més, l'MR Parts l'any passat van fer la pole position, però ve amb Mathilde Barbí, que va quedar tercera a l'Euronations, per tant, és un equip que pot donar la campanada igualment, igual que ho va fer l'any passat. Perfecte. On miro? Vale. Home, Bruce, la càmera. En anglès. Hola. Hola. Qui sou i com es dieu? Nosaltres som el grup JRB. Bueno, per començar, ell és Àlex Puy, ell Oriol Roca, i ell Xavier Gil, i jo sóc el que parla, el Marc Romero. On heu competit individualment aquest any? Nosaltres hem competit, parlant per mi i el Xavier Gil, hem competit al Campionat d'Espanya d'Enduro. Però ells, Àlex Puy i l'Oriol Roca, al Mundial d'Enduro i al Nacional també.
penseu del circuit? Aquest circuit està bé en comparació a l'any passat perquè no és tan ràpid i tan psicòpata, però bueno, m'agrada més. Com gestioneu l'estratègia de la cursa? Encara no ho tenim tot del tot planejat, però només sabem que la sortida la farà l'Àlex Puig. Com treballeu com a equip dins de les 24 hores? Farem uns a la nit, que és l'Àlex Puig, el Xavi i l'Àlex, que seran els que correran a la nit, i mentre jo i l'Oriol estarem dormint aquell rato. És l'únic. A tu, home, gràcies. Per finalitzar aquesta prèvia, Arnau, anem a repassar el que ha sigut aquesta classificació amb el top 10 que ha començat aquest matí. I bé, en la posició de cera en trobem andorrats i també... Sí, l'equip andorrats, desena posició, que a la prèvia, que poden veure al canal de les 24 hores a Vall d'Altenes, ja vam dir que seria un outsider. Ens han dit molts pilots, ja ho hem escoltat, que la pista estava molt complicada i per tant entenem que aquest equip anirà endavant. I novena posició per l'equip número 23, el LB Racing Team. Bé, seguim en aquesta classificació amb Servimoto Cronos d'aigua, que han fet un gran paper aquest matí. Sí, els Servimotos, Adrià, que penso que amb Enric Vendrell han tingut una quali complicada, però l'any passat a la sortida es van fincar en segona posició, per tant, molt atents a Enric Vendrell i la sortida que ens pot protagonitzar. També trobem en setena posició a MRC en Rubber Tracks. Sí, un equip, penso que ha donat la sorpresa, ningú l'esperava i allà està només tan sols 6 segons del capdavant, per tant, veurem què succeeix. I molt a prop seu estava tot Reforma Subos. També, igual, un altre equip inesperat, que sí que és veritat que té bons pilots, però no té cap estrella, però a vegades les 24 hores es guanya per treball, per esforç, i per tant, bé, veurem com va, però està clar que ja del 5è en enrere ja està mogut. Sí, hi ha hagut sorpreses i bé, el top 5 sí que era una mica més esperat, amb Autoescola Granollers, que tot i que han tingut aquesta lesió d'última hora, doncs s'han pogut refer i han acabat 5ens. Sí, una volta espectacular, els hem escoltat diverses vegades durant la prèvia. Veurem què passa, perquè porten un equip molt fort, no competeixen a Vall d'Altenes per culpa d'aquest canvi de pilot que han hagut de fer, però la incorporació que han tingut, que és qui ha fet la volta, en Josep Ibáñez, realment és un candidat a la victòria. També en quarta posició tenim la leyenda d'Isla Cristina, aquest equip que ve d'Andalusia, però que també tenen un pilot de Barcelona. Llavors, bé, han fet un bon paper en aquesta classificació. Sí, el pilot de Barcelona és l'únic membre que parla català de l'equip, però és l'equip més històric, és l'equip que porta més anys competint i han corregut amb un dels pilots més joves a competició, en 14 anys, amb Francisco García, àlies Fran Carbonero, que la setmana passada va fer la pole position en el Campionat del Món de Motocross Júnior de 125 centímetres cúbics. Ha fet la volta, per tant, un expert de motocross, i segurament donarà la sortida, per tant, està emocionat, li agrada, i això pot ser un gran entrenament per aquests joves, perquè davant seu sé que hi ha més joves, Però seguim amb la classificació. Sí, entrem en el top 3, on trobem RRB Racing, que era esperat que estiguessin aquí dalt. Sí, l'RB Racing, un abonat al podi, veurem què passa amb els germans Kers, el campió del 2015, a veure què succeeix amb ells. Bé, en segona posició trobem Motos Xesca, també un dels principals favorits. I finalment... Motos Xesques, perdona, que ha fet la volta Enric Tomàs, i bé, veurem què passa. També haurem de veure l'actuació d'Edgar Canet i d'Arjonilla i Mataró. La veritat, un equip molt complet, està clar, però, com dèiem, ens feia molta por. Vam dir, cuidado amb aquest equip, que fa molta por, i estem parlant de l'equip 43. Qui són? Bé, són Congos Plàstics, i han aconseguit la pole position gràcies a Pape, que va ser qui la va fer l'any passat. Per tant, Roman Pap, el rei de les pole positions en aquest circuit, 2 vegades en aquest circuit, 2 pole positions, i això que es va perdre la classificació, perdó, els entrenaments lliures d'ahir. L'equip de Rubén Luengo, que té l'oportunitat d'igualar a Oriol Mena en 5 victòries a les 24 hores, ve molt a punt. També amb David Agrai, 3 vegades campió d'Europa. Vull dir que és un equip espectacular, feien molta por, han fet la pole position, però igualment tenen un balanç de motocross i enduro molt bo, molt important,
i per tant és un equip a veure, veurem què passa a la sortida, que està clar que serà espectacular. I amb això, Adrià, tornem a pista perquè ja queda molt poc per l'inici de cursa i anem a veure més protagonismes, així que anem cap a la recta de meta i tornem d'aquí uns minuts. No us aneu enlloc. Ensenyar una mica de fugir. Ara sí. Mira, ens trobem aquí a París, ens queda unes horetes encara per sortir, sortim a les 7 de la tarda, ens hem embarcat en aquesta aventura de baixar des de París a Lliçà en 24 hores, mentre es corre allà en el circuit de Can Montcau de Lliçà d'Amunt. Llavors, estic super emocionada i amb moltes ganes de sortir, de començar ja a pilotar aquesta gran moto que ens han preparat tan xula. I he vingut amb aquestes pilots que són de Vic, que la Teia, la Montse i la Marta. I bueno, per què m'he posat aquí? Per què m'hi he ficat? Per què m'he arriscat? Per què he fet aquestes coses? Doncs molt senzill. A nosaltres ens agraden molt les motos, al meu home i a mi, i a part jo vaig conèixer el meu home a les 24 hores de Lliçà. Ell estava fent de speaker i em va cautivar la seva veu, em va encantar, m'agradava moltíssim. I el vaig anar a buscar i ja portem 18 anys junts i, com no, tenia que... És com... Ho tinc que fer. I res, estem supercontents. Bueno, jo tinc moltes ganes de començar. Sí. No només és un repte esportiu, sinó que també és una motivació que portem totes, perquè ens encanta una mica l'esperit aventurer. L'esperit aventurer. I el repte, i l'esforç, i la convivència, i bueno, i llavors, doncs... Sí, això. I a mi em va enredar aquesta noia perquè no trobava ningú major de 60 anys. La veritat és que aquesta bogeria s'ha transformat en una història molt maca i molt guai. Som dones, totes, i una mica amb això, amb una edat ja una mica madureta, perquè també totes, quan érem jovenetes, portàvem vespinos, i això ens encanta. I ens agrada tornar a recordar les velles, i com que és aquesta edat, és l'edat que portàvem quan érem jovenetes, doncs... I tant, i tant. Sí, aquí estem, gas a fondo! Ens veiem a Lliçà demà a les 7 de la tarda.